En aquest vídeo et vull explicar 3 trastorns de la conducta alimentària que potser no coneixes i que són bastant habituals. El primer trastorn és la fetorèxia. La fetorèxia afecta a persones amb sobrepès o obeses que es veuen més primes del que realment són. Seria el contrari de l'anorèxia. Es calcula que per cada persona amb anorèxia n'hi ha 10 amb fetorèxia. Aquestes persones no són conscients de les conseqüències que un sobrepès o una obesitat pot tenir per la seva salut i, per tant, tampoc fan cap intent de millorar els seus hàbits alimentaris. El fet de viure en aquesta negació pot fer que evitin anar-se a comprar roba o fer-se fotos per evitar confrontar el problema. Es calcula que 8 de cada 10 persones obeses tenen fetorèxia. El segon trastorn és la permarèxia. La permarèxia afecta principalment a dones i són dones que estan constantment a dieta. Restringeixen també molts aliments o certs grups d'aliments que són saludables i necessaris per disposar de bona salut. Per tant, això pot fer que al final tinguin deficiències nutricionals i el fet d'estar contínuament fent una dieta crònica i estricta per baixar de pes, doncs també pot ocasionar altres problemes com estrenyiment, alteracions de la tiroides i a llarg plaç pot afectar l'hipotàlem, fent que perdin la capacitat per sentir les sensacions de plenitud i de gana. Aquestes dones poden estar calculant constantment les calories que ingereixen i que cremen, també poden pesar-se cada dia o molt sovint, o passar d'una dieta a una altra i tenir moltes fluctuacions de pes. Això fa el fet d'anar canviant de dieta, també pot fer que es produeixi el típic efecte rebot, que després de fer una dieta restrictiva es pot recuperar el mateix o més pes del que es tenia al principi. Vull recordar aquí que no sempre la causa d'un sobrepès o d'una obesitat és l'alimentació. Si es fa una alimentació molt restrictiva per perdre pes i realment costa molt baixar de pes, és possible que la causa sigui una altra. Algunes de les causes poden ser genètiques, poden ser, per exemple, una alteració de la tiroides o, per exemple, la presa d'algun medicament en algun moment de la vida, com per exemple els corticoides, que produeix una alteració en el pes difícil de revertir i sobretot amb la dieta. I l'últim trastorn que us vull comentar avui és la ortorèxia. La ortorèxia és una obsessió patològica per menjar aliments sans. Aquí el problema no està en el fet de menjar aliments sans, sinó en el fet que arriba a ser una obsessió tan extrema que pot tenir conseqüències greus per la vida de la persona. Pot afectar greument la seva vida social perquè restringeix cada vegada més el tipus d'interacció o de llocs on pot anar a menjar. Pot tenir deficiències nutricionals perquè també restringeix cada vegada més els aliments que menja, i no estic parlant d'aliments que no són saludables i que tots sabem que no hem de menjar, sinó que estic parlant d'aliments saludables i necessaris per la salut. Poden ser greixos, poden ser carbohidrats, poden ser proteïnes, pot ser la sal, el que sigui que la persona creu que s'ha de restringir, i al final el restringir tant i tant i tant pot ser que sí que hi hagi deficiències nutricionals. I finalment el fet de calcular d'una manera tan obsessiva quin aliment menjar, en quina quantitat i a quina hora menjar-ho, pot fer o fa que la persona perdi la capacitat de menjar intuïtivament i de respectar les seves senyals de gana i de plenitud. Vull deixar clar que no es pot etiquetar d'ortorèxia a qualsevol persona que cuida la seva alimentació i la seva salut, que s'ocupa de quins aliments menjar i quins no, que s'ocupa d'anar a comprar a certs llocs. No estem parlant d'això, sinó d'alguna més greu que necessita ajuda psicològica i que pot afectar el benestar i la salut mental de la persona. L'origen dels trastorns de la conducta alimentària és multifactorial i els seus orígens poden ser biològics, psicològics, socioculturals i familiars. Per tant, el tractament també ha de ser integratiu
amb l'ajuda de diferents professionals i personalitzat. Si t'ha agradat aquest vídeo, pots deixar un comentari, un m'agrada o compartir-lo perquè pugui arribar a més persones. Gràcies.